era una contradicció amb la normativa europea, de la qual ara parlarem, i que, per tant, no era acceptable. I això ho hem de saber nosaltres, això ens carrega de raons. No estem dient una... No tenim una postura radical, incomprensible. No, no, és que tenim el suport fins i tot dels experts de la Comissió Nacional de l'Energia, que són el més lluny de sospitosos de revolucionaris anticapitalistes, diguéssim. Ja pel kit rebel no l'hem de comprar, val? Perquè l'estem autoproduint nosaltres, per tant no l'hem d'adquirir de la xarxa, i això suposa un estalvi econòmic. Val? Perquè tota aquesta energia que està produint el kit rebel, evidentment no hi ha una transacció econòmica amb la xarxa de distribució. Aquest és un dels motius, val? No és el motiu principal, perquè ara veurem que el que ens estalviem a nivell econòmic és molt poc, és més simbòlic que res. Val? Després, amb l'energia, amb la generació d'energia elèctrica renovable i de proximitat estalviem emissions de CO2, evidentment tota... producció d'energia a partir de fonts renovables produeix un estalvi en emissions de CO2. Ara demostrarem, val? Intentarem desmuntar aquí el tòpic de que les plaques fotovoltaiques consumeixen més energia de la que produeixen tota la seva vida útil. Va, llavors, a través d'un estudi que s'ha elaborat, intentarem fer veure que les plaques fotovoltaiques en 2 anys ja han donat tota l'energia que consumeixen durant el seu procés de producció. Val? Evidentment, si produïm energia de manera centralitzada, nosaltres evitem les pèrdues que hi ha en el procés de transport i distribució. Val? Per tant, produir energia de manera centralitzada és molt més eficient perquè no tenim tantes pèrdues. Es tracta d'una acció coherent amb el nostre compromís personal amb la sostenibilitat mediambiental, val? Per tant també és un tema de compromís mediambiental, la producció d'energia a partir de fonts renovables, i també un dels punts forts de la campanya, val? És mostrar-nos com el nostre rebuig a la reforma, a l'última reforma elèctrica, i sobretot a tots els trepitxeos que hi ha entre el govern i l'oligopoli elèctric. Val? Llavors, com funciona aquest kit d'autoproducció? Aquest kit d'autoproducció és una placa fotovoltaica amb un microinversor al darrere que en surt un cable, val? I aquest cable el podem endollar directament a un endoll de casa nostra. Val? I consisteix en l'acció d'estalviar la complexitat gràcies a un petit kit d'energia solar fotovoltaica que transforma directament l'energia del sol en electricitat. Val? Llavors, aquesta electricitat produïda amb el kit va directament als electrodomèstics de casa o a qui demani, a qui tingui demanda. Per tant, com que estem agafant l'electricitat del mix elèctric espanyol per produir els elements de la instal·lació, les instal·lacions fotovoltaiques tenen una emissió de CO2 associada. I aquestes emissions de CO2 associades és el que fa servir més a l'oligopoli elèctric també per desprestigiar aquesta tecnologia, per desprestigiar l'energia solar fotovoltaica. Aquí tenim la zona geogràfica on es pot comprar cada un dels kits. Això s'està oferint a nivell de tot l'estat espanyol. Tenim Catalunya, Andalusia, València, Navarra, Madrid. Sinó que també ens serveixi per fer un petit estudi del nostre consum energètic. Llavors, per mi el primer pas és mesurar. Què vol dir mesurar? Doncs ficar un aparell electrònic senzill en el quadre elèctric de casa que em permeti saber quanta energia estic consumint. De manera instantània. Llavors, deixar-lo instal·lat un temps, aquest temps vol dir, depèn del temps que disposeu, 2 setmanes, 3 setmanes, 1 mes. Val? Llavors, una vegada sàpiga com consumeixo energia, val? Prendre mesures d'estalvi. Perquè a nosaltres ens agradava, està molt bé produir energia renovable, però el quilowatt-hora més verd és aquell que no es consumeix. Per tant, abans de prendre mesures de producció d'energia renovable, prendre mesures d'estalvi. Com puc prendre mesures d'estalvi? Doncs amb la informació que em proporciona aquest aparell de mesura que jo connecto en el meu quadre elèctric. Us sorprendríeu del que estem consumint nosaltres quan no hi som a casa, quan estem dormint, que ens pensem que ho desconnectem tot i tenim consums en stand-by, aquests consums paràsits que es diuen per tot arreu. Doncs amb aquest aparell aconseguim identificar aquests consums paràsits i eliminar-los. Una vegada ja som uns consumidors supereficients, ja podem començar a autoconsumir. Una altra cosa, també és molt important mesurar, perquè aquest aparell et permet veure com consumeixes i comparar-ho amb la potència contractada que tens de la xarxa. Recordeu que l'última reforma elèctrica el que ha fet és augmentar molt el terme fixe de la factura, el terme de potència. La potència contractada és la disponibilitat energètica que jo tinc a la xarxa, o sigui, quanta energia puc agafar. Llavors, amb aquest aparell
podem veure la potència real consumida i si es concorda o no amb la potència que tinc contractada. I això normalment ens trobem la sorpresa, val, de que tenim molta més potència contractada de la que necessitem. Val? Per tant, a part de poder prendre mesures d'estalvi energètic, també ens permet estalviar en terme fix, estalviar diners. O sigui, no estalviem energia, però estalviem diners perquè nosaltres amb una simple trucada a la distribuïdora dèiem, escolta, vull baixar la potència contractada de la meva tarifa. I te la baixen. Val? Llavors, com que l'última reforma elèctrica ha pujat molt el terme fixa, doncs això ens produeix un estalvi econòmic important. Que els kits de més de 200 watt peak són apropiats per cases amb terrassa o espai per ubicar el mòdul. Val? Tingueu en compte que la placa, quan més potència té, més gran és. Val? Per tant, més espai ocupa. I heu de cerciorar-vos que a casa vostra teniu espai per col·locar aquesta placa. Val? Habitatges amb un consum mitjà, 4 o 5 persones, electrodomèstics poc eficients, val? I tenir en compte sobretot la disponibilitat d'espai que tinguem. Val? La gamma més petita, de 120 a 150 watt peak, és més adequada per posar una terrassa petita o balcó d'un pis. I és més fàcil d'instal·lar per a una persona sola sense coneixements. Val? Tenir en compte que els kits aquests els podeu comprar amb estructura o sense estructura. Val? O a la vostra coberta i busqueu el sud amb una brújula de manera senzilla. Val? Hi ha una inclinació òptima de 45 graus. Val? És molt important evitar les ombres, encara que siguin parcials, sobretot en les hores centrals. Per tant, hem de cerciorar que en el lloc on l'instal·lem li doni el sol tot el dia. El moment que el recorregut del sol pot ser que en algun moment del dia ens produeixi ombra sobre el mòdul. Això, bueno, si és inevitable, doncs tindrem una mica menys de producció, però, poseu. Si tenim moltes ombres, evidentment no, la producció serà molt baixa. Val? No es recomana instal·lar el kit si la desviació respecte al sud és superior a 45 graus, val? En qualsevol de les dues direccions, ja que la producció del mòdul disminuirà molt. És important que si no tenim accés al sud, val? Si la meva coberta no la vull posar dona al nord, doncs la producció del kit serà molt baixa. Val? Per tant, s'accepten desviacions màximes de 45 graus, o sigui que si el kit mira a l'est, bueno, produirà molt durant el matí i durant la tarda produirà molt poc, val? La trajectòria del sol és est-oest. Qualsevol pregunta o no sé com va, o sigui, són ara o al final? Després, no? Pues al final de tot fem una pregunta. Gràcies. A veure, a nosaltres ens pertoca explicar-vos una mica quina és la situació dels aspectes legals del tema. Com aneu posant, no, el power? Amb caràcter general us haig de dir que la legislació energètica i l'elèctrica en particular és absolutament confosa, segurament volgudament confosa. Per tant, és molt farragós tot, molt complicat. I això també facilita que es generin confusions molt sovint, això que ho sapigueu. De manera que nosaltres intentarem explicar-vos i la normativa fins avui ha contemplat des del 82 aquesta figura de l'autoconsum, però mai de forma completa. I per tant, tampoc s'ha pogut ni perseguir, perquè no ha estat una cosa il·legal en absolut. Hi ha instal·lacions d'autoconsum, però la regulació no ha estat completa. El legislador no ha arribat al final de tot aquest procés. De manera que estem en una situació que alguns han anomenat de limbo legal o de alegalitat. Quan es parla d'això vol dir això, que tenim normativa però no està del tot travada, no, el cercle no està complet. Per tant, avui dia, si tu tens una instal·lació d'autoconsum, en absolut és una cosa il·legal, que quedi clar. És això, està subjecte a una regulació no completa que també impedeix que es pugui perseguir. I això és el que tenim fins avui. El juliol d'aquest any. El juliol d'aquest any s'aprova així de golpe y porrazo el Real Decreto Ley 9/2013, que entra en vigor el 14 de juliol. Aquest Real Decreto Ley, que és una norma aprovada així d'urgència i tal, commociona absolutament el sector perquè ens demostra ja d'una vegada per totes que la pressió és brutal per deixar les coses com estan, per no afectar els interessos de l'oligopoli, així de clar, per tenir una perspectiva només financera de manteniment d'aquest business, d'aquest negoci, però deixant absolutament en segon terme els temes d'eficiència energètica, els temes de foment d'aquest autoconsum, etc. I dient
Respecte a l'autoconsum, aquest Real Decret Llei, l'únic que diu, que no és menor, però l'únic que diu és que es crea un registre pel seguiment dels consumidors que tinguin d'autoconsum i s'exclou d'això únicament les instal·lacions aïllades, que gairebé són inexistents, però bueno, és un tema a plantejar-nos, i remet a reglaments posteriors de tramitació immediata tot aquest tema de l'autoconsum. Això és l'únic que diu el Real Decreto Ley 9/2013. El tema és que quan surt aquest Real Decreto Ley ja surten alhora els esborranys de 15 normes més que el govern preveu aprovar i que les llença a informació pública i diu: senyors, digueu-me què penseu d'això en 10 dies. 15 normes de diferent rang que apareixen simultàniament amb el Real Decret Llei 9/2013. I una d'aquestes normes en esborrany que es fa pública és precisament el nou Real Decret d'autoconsum que substitueix absolutament aquest de 2012 que us deia, que no ens agradava gaire, però clar, anem a pitjor. Perquè resulta que aquest Real Decret, que no està aprovat encara, per tant, tinguem consciència d'això, això no està aprovat, encara hi som a temps a mobilitzar-nos per evitar que s'aprovi, el que té més sorprenent, perquè no existeix en cap altre país del món, bueno, ahir em sembla que deien que el ministre havia dit que a Arizona hi havia una regulació similar. Ja, jo no ho he pogut esbrinar. Que crea un peatge de suport per l'energia que nosaltres generem i ens consumim nosaltres mateixos, és a dir, que no arriba a entrar ni tan sols a la xarxa, es genera un peatge de suport afegit que suposa que en aquests moments generar energia per consumir un mateix és més car que consumir-la de forma convencional. Clar, és una manera de demostrar que no es creu en això o que es té por a l'autoconsum per al que significa, perquè és veritat que genera por i bueno, trasbalsa una mica les estructures clàssiques del sistema, però evidentment això és un procés irreversible, també us ho haig de dir. O sigui que aquestes resistències que hi ha també són perquè són resistències davant d'una cosa que és inexorable. Jo crec que això ho hem de veure així. Per tant, aquest peatge de suport absolutament rebutjat, perquè és allò, la comparació és molt maca, és com si resulta que jo quan vaig en bicicleta, com que no vaig amb cotxe, doncs haig d'anar a la benzinera a pagar perquè no estic comprant benzina. O jo, com que avui sopem a casa i he preparat una truiteta amb pa amb tomàquet, doncs haig d'anar al McDonald's de la cantonada a pagar-los un impost perquè, clar, no estic comprant-los l'hamburguesa a ells. És aquesta concepció que no es pot sustentar i que no existeix en cap altre país que regula l'autoconsum. El dret europeu és important perquè té primacia davant del dret nacional. És a dir, en cas de conflicte entre una norma espanyola i una norma europea, si hi ha en el mateix àmbit d'aplicació, s'aplica primer el dret europeu que el dret nacional. Com veieu, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que seria la primera sentència, va acceptar aquest principi tan senzill als anys 70. A Espanya les coses arriben una mica més tard. Fins al 2012 no es va reconèixer aquesta primacia del dret europeu. Doncs la resposta primera seria el dret europeu té primacia davant del dret espanyol, per això ho hem de mirar, perquè per això és tan important. La segona pregunta és, es compleix la condició que s'apliqui al cas de l'autoconsum el dret de la Unió Europea? Perquè si no s'aplica ja, doncs fora. I llavors el Tribunal de Justícia, en un cas molt molt recent, el cas IBV, que és un cas de setembre de 2013, sí que va dir ja que les... Bueno, això està en castellà perquè la llengua oficial de la Unió Europea, el català, no ho és encara, llavors preferia que fos en llengua oficial. No? Però diu que això, que quan un estat adopta medidas de apoyo en favor de la cogeneración y las energías renovables, aplica el derecho de la Unión Europea y por lo tanto deberá respetar, en este caso, el principio de igualdad de trato y no discriminación, pero más generalmente tot el que seria l'ordenament de la Unió Europea. No? Llavors, la segona resposta és, el dret europeu és d'aplicació a les renovables i a l'autoconsum. El model energètic està fent molt bona feina, nosaltres som allà, per tant estem participant de totes les mogudes que s'estan generant entorn a aquest tema de qüestionar l'opció del legislador en aquesta matèria. Però no només volem qüestionar, també volem, jo dic que cada cop crec que és més necessari, dir a favor de què estem.
perquè si no ens col·loquem al pou. No sé com ho veieu vosaltres, però jo cada cop tinc més clar que jo estic disposada a criticar, però és que em foten el pou si tot està tan malament. Per tant, hem també de saber, en contra de què estem, però també a favor de què estem, carai, perquè és que si no, això, la gent la col·loquem al pou. I en aquesta idea som energia opta per, en primer lloc, una cosa, no sé com ho veureu, però que a mi em sembla molt suggerent. Anem a parlar del llenguatge que s'utilitza en aquest camp, perquè qualsevol canvi cultural incorpora un llenguatge. I nosaltres hem decidit que, enfront a, sabent que tot això que estem parlant avui és l'autoconsum, nosaltres li direm autogeneració. Per dues coses molt bàsiques. Primer, perquè és que l'energia no es consumeix. L'energia s'usa. L'energia la captes. És un recurs que existeix, que el captes i que tu l'utilitzes. Allò que l'energia, com era, no sé, solo se transforma. Bueno, per tant, nosaltres som usuaris de l'energia. No som consumidors de l'energia. Però és que, a més, si acceptem l'expressió autoconsumidors, ens col·loquen en un paper molt més passiu. Nosaltres estem allà amb una estructura en la que són els altres els que decideixen i nosaltres som els últims receptors, els últims de la cadena. Quan en realitat hi ha una altra manera de mirar-ho, no només alternativa, és que és molt més precisa. Nosaltres som autogeneradors de la pròpia energia que nosaltres necessitem, que nosaltres usem. De manera que optem per canviar el llenguatge i no dir autoconsum, sinó dir autogeneració o autoproducció. Perquè nosaltres som agents actius, no som els últims de la cadena. I per això parlem dels kits d'autoproducció. Estem posant en marxa aquesta campanya dels kits d'autoproducció, dels kits rebels. Per tant, la idea és aquesta, facilitar-li als socis que siguin els socis i sòcies, que siguem autogeneradors i mostrem aquesta voluntat de no aturar-nos en aquest camí cap a un model energètic més eficient, tot en positiu. I un gran tema, que a mi sempre em diu, ostres, com a advocada, com tu planteges això? Compromís d'organització solidària si és que al final s'acaba aprovant la normativa tal com us deia abans. Jo crec que no ens hem de precipitar tampoc. La normativa no està aprovada i jo crec que nosaltres hem de pensar que serem capaços de que no s'aprovi. M'enteneu? O sigui que si ens mobilitzem de forma adequada, més enllà de que el projecte de llei del sector elèctric doncs, vagi més endavant, res impedeix que després el Real Decret moduli una mica i que el peatge de suport, encara que estigui en llei, també es pot dir que per als consumidors domèstics doncs, és zero. Vull dir que ens hem de creure que una norma absurda ens la podem carregar abans de que s'aprovi. Per tant, ara estem en aquests moments. Campanya de mobilització. Posem els nostres kits, els que vulguem, com sabeu no és una cosa il·legal. Si després, quan arriba la normativa definitiva, que no hem de creure'ns que serà la pitjor del món, perquè també està en les nostres mans que sigui una altra cosa, però si s'aprova i resulta que ens hem de registrar i hi ha problemes, etc., Som Energia, el que es compromet és a organitzar de manera col·lectiva una defensa dels socis i sòcies que estiguin en aquesta situació. Entre altres coses, no? Dit això, Gandhi i després Xirinax, que és el nostre referent aquí, doncs han estat persones que han elaborat una estratègia amb 4 o 5 punts. A partir de l'experiència de l'objecció he juntat això amb 10 punts. De manera que si un diu, tenim un problema, no? Que és el que ens estem trobant. Qualsevol problema vol dir, tenim una injustícia, tenim una llei, tenim una situació de fet que és incompatible amb un estat de dret, amb una societat equitativa i que per tant és intolerable. Davant d'això, davant d'aquest problema, normalment
La resposta més habitual és el que el Gandhi deia la covardia, que vol dir acceptar, callar. Escolta, tu, llavors què hi fas? No s'hi pot fer res, jo passo, vaig a la meva i això ja és així, no? Aquesta és la nostra gran temptació, no és la violència. La violència arriba en determinades situacions i normalment entra en altres esferes, però entre violència i covardia el nostre pecat no és la violència, sinó més aviat la covardia, l'acceptació, la passivitat. Hi ha un segon pas que és la indignació. Això ja ens hi estem posant, diguem, no? En la transició hi va ser una mica, en la primera, i en aquesta, doncs, s'està expressant. Però, com deies molt bé, la indignació sola el que expressa és aquest xoc entre la meva consciència, els meus valors i el que estic observant del que passa, que els nega, però no n'hi ha prou. Aquí el que hem de passar és actuar. Llavors, com podem actuar sense violència en un estat suposadament de dret,